vosaltres. En aquest cas, hem cregut convenient que potser estaria bé que ens diguessis tu quina és la pregunta que odies més que et facin per iniciar una entrevista. Mira, per iniciar, no ho sé, però en general la de Renaldo i Clara, del nom, és la que odio. Sí. Sobretot que me la fessin als inicis, trobo que és normal, no?, que et pregunten per què et dius així, però que me la segueixin fent a vegades a entrevistes importants, no?, com sèries i així, penso, ostres, pensava que ja estava una mica superat. Clar, perquè això al final vull dir, és tan fàcil com, no sé, buscar una mica d'informació. Exacte, només que ho busquis a Google ja surt. T'has inventat alguna vegada, quan ja n'estàs farta i t'ho prens com amb... Algun cop sí, fèiem la broma de que algun del grup era com el Renaldo, o així com una mica... Però tampoc, o sigui, al final ho explico perquè també hi ha un punt que em sap greu, és a dir, reconec que el nom té aquest punt una mica confús, llavors tampoc m'agrada vacilar la gent com, o donant per fet alguna cosa, vull dir, al final la gent també és veritat que té dret a no saber-ho, només faltaria. De fet, has pensat algun cop, no sé, allò, canviar el nom? Algun cop ho he pensat, però és que hi ha un punt també que dius, ostres, és que ara també he fet com una carrera ja llarga amb aquest nom i penses, no sé, canviar-lo té un punt de començar de zero que ara mateix... És tentador, això. A mi m'ha passat, tio, ara canviaria el nom del projecte, ho faria com des de zero, des d'un altre angle, però sí que és veritat que és com si comencessis des de zero, no? Sí. Has pensat quin Potser si canvies molt, per exemple, l'estil de música o alguna cosa, sí, però és com que de moment no he trobat la necessitat de fer alguna cosa molt diferent, llavors és com, se'm faria raro. I en els moments en els que ho has, perquè has dit que alguna vegada ho has pensat, havies pensat en algun nom? No. Simplement... Potser aquesta és l'altra, si un dia se m'ha acut un nom boníssim, és com que diré, vale. Però sí, no. Perquè tampoc has pensat mai en fer, és a dir, sempre has sigut Renaldo i Clara, no has pensat mai en fer un altre projecte, per exemple? Allò, un altre nom, un altre format, un altre estil... Saps què passa? Que Renaldo i Clara, justament jo crec que el bo que té és que des dels seus inicis ha mutat una mica. Llavors, per un costat em sento com tota la llibertat d'anar canviant una mica i alhora és que és el meu projecte, perquè sóc l'única compositora des de sempre, qui va crear mentalment, no? Ostres, vull fer unes cançons i des d'aquell inici d'aquell primer EP ja li vaig batejar amb aquest nom. Llavors em sento que és el meu projecte, però com que no li dic Clara Vinyals ni me presento com una cantautora, em permet aquesta cosa així de ser com un grup de pop, però alhora és el meu projecte. És a dir, justament la confusió una mica del nom a mi m'ajuda perquè en aquest sentit representa la realitat, que és que jo necessito tocar amb gent i toco sempre i són superimportants en el grup, però alhora també puc estar jo sola. És com, bueno... És una posició realment a títol, jo penso que és bastant noble, no? Sí, i... Perquè, hòstia, no sé, el normal és... És a dir, està molt bé que defensis el teu, no? Això és el que faig, sé que això anirà mutant, és a dir, que el projecte anirà patint o guanyant canvis i està molt bé que diguis, bueno, doncs aquest és el meu projecte i a tope i que muti com hagi de mutar. Ha estat nou disc. Sí. L'Encant. L'Encant, sí. Què tal? Bé, molt contenta. Jo estava una mica nerviosa d'aquest disc abans que sortís, perquè com que no és un disc, diguéssim, que sigui especialment continuista a nivell de sonoritat dels dos últims, que serien potser els que més gent ha escoltat, més gent ha conegut, i té un punt de recuperar algunes coses més acústiques, més així, em feia una mica d'impressió de dir, ostres, a veure si la gent li agrada, que això és una cosa que sempre tens, en realitat t'ha d'agradar a tu, no? Però inevitablement penses una mica amb la gent com ho escoltarà o com ho rebrà i estic contenta perquè està agradant, almenys això em diu la gent, sí. En quin moment decideixes enmarcar el disc? És a dir, quin és el procediment? És a dir, tu et fixes un calendari a dir dintre de
X temps, dintre d'un any, dintre dos, treure disc, i treballo per treure aquest disc, o vas gravant cançons i és potser a l'acabar quan dius bueno, ara potser s'apropa, no? Potser... Sí, és un mig-mig. És a dir, a la que acabo un disc, sí que estic potser uns mesos que no faig cap cançó, Vale. però al cap d'un temps, inevitablement, ja em surt alguna cançó. I les vaig fent de manera bastant relaxada, diguéssim, és a dir, sense cap urgència. Però, per exemple, ara que estic pues, això, amb la discogràfica Primavera Labels, el que fem és que hi ha un moment que, clar, és com calendaritzar una mica també doncs, el possible llançament. Llavors, sí que fem una mica de calendari, però sempre un calendari molt flexible, és a dir, que sempre prioritzant això, que jo tingui les cançons i que les pugui gravar. És que has dit alguna molt important, deduir això que et trobes molt a gust en aquesta manera de funcionar, sí. I això és que també el segell et respecta. Exacte, i et tracta molt bé. Clar, jo, per exemple, no sé com funcionaria si estigués a un lloc que m'exigissin, doncs, jo què sé, més pressa, no?, en fer un disc. Segurament és que directament no ho faria, perquè me n'he donat a part que és això, acabo fent discos cada 3 anys, que és el que jo tardo en reunir les cançons, gravar-les i que coincideixi que surt el disco. Que a vegades ja sabeu que tu tens un disco i potser t'esperes un any sencer, no? Clar. Ara últimament ja no em passa, però això m'havia passat. Jo he tingut discos gravats acabadíssims i que per temes discogràfics doncs m'havia d'esperar un any. Doncs sigui per un motiu o l'altre, he anat traient els discos cada 3 anys. I què fa aquest disc diferent, no a nivell d'estil, sinó precisament d'això que estem parlant, no? A nivell de procediment, hi ha alguna cosa que hagis fet diferent? A nivell de producció, com te l'has plantejat? Has composat a casa, has gravat les demos a casa, després has parlat amb productors, no?, pel que hem anat comentant algun cop. Sí, mira, a nivell de manera de fer ha estat bastant semblant a l'anterior, al de la Boca Aigua, que hi vaig fer ja com unes maquetes que, bueno, ja sabeu que avui en dia les maquetes, bueno, ja fas el projecte, no? Jo treballo amb Logic i faig les cançons ja afegint arranjaments, preproduint-les molt, i sí que amb l'anterior disc vaig, per exemple, estar-ho gravant en total com amb 3 productors finalment, sobretot amb 2, i aquest només l'he acabat treballant amb un sol productor. I llavors és un disc que sí que ha estat fet molt a casa. Jo, a la que tinc la cançó ja molt encarada, demano molta ajuda a l'Hugo Alarcón, que ell és multiinstrumentista, llavors jo soc molt limitada a nivell de pues això, de tocar, per exemple, teclats i coses així. De fer les línies, a gravar-ho... Exacte, sí. Jo a vegades hi ha cançons que sí que pues, les que normalment avanço més són les que o tenen guitarra o treballo a partir de samplers, perquè llavors sí que pues, puc anar-ho fent. Però a vegades tinc molt al cap una cosa que no sé jo tocar i ho dibuixo una mica amb el MIDI o de seguida li demano a l'Hugo de dir, hòstia, vine i tal i m'ajudes amb això. Llavors, un cop estan bastant encarades, sí que ja, en aquest cas, ho hem anat a treballar a Igualada amb l'Inercat, que hi vam treballar amb l'anterior disc, ell estava a Madrid. Inercat és un estudi? És ell, és l'Adrià Domènech, sí, és el seu nom artístic, diguéssim. I bueno, ara tenia un estudi provisional, perquè s'estava construint un estudi nou, que ara ja el té, però diguéssim que pues, això, entre casa meva i l'estudi de l'Iner a Igualada, que bàsicament el que hem acabat fent a nivell de producció amb ell és canviar alguns sons i acabar algunes cançons que no estaven tan produïdes, que estaven una mica més buides. Sí, ha anat així una mica. I després, per exemple, les veus, igual que des de l'anterior, les gravo jo a casa, sola. Les veus finals del disc? Sí, sola. Amb quin micro tu fas? A la meva habitació on dormo, sí? Val? Doncs mira, soc dolentíssima recordant els micros. Te puc buscar la foto al moll. Me'l va deixar l'Iner. A nivell de referència, o sigui, creus que els teus discos, si els vas comparant, el que estàs fent ara, el que vas fer fa uns anys, tal, creus que van molt marcats per les referències noves que vas
tenint? O és a dir, vaig a fer un disco i penses en música que has escoltat últimament que t'està molant molt i penses en ficar o intentar aconseguir aquesta emoció també en la música que fas? O intentar buscar una mica aquesta textura? Jo crec que inevitablement sí, però alhora gens. És a dir, m'intento explicar. Perquè això a vegades m'ho pregunten i em costa contestar, perquè realment jo tinc com una voluntat d'intentar que no em soni a res evident de lo que he sentit, però seria molt ingenu pensar que no m'inspiro en res que estic sentint. Llavors, és com una barreja, perquè realment jo quan me recorde molt algo, un arranjament o algo que és el que estic fent, soc molt radical i ho borro. Sí. Em molesta molt que em recordi a algo. I alhora, clar, pues, jo què sé... Pues, I no t'ha passat mai que te moli? Que te moli, que te recordi a algo que t'agrada? No, mai m'ha passat. No? Sempre m'ha fet ràbia. Sí. Bueno, és que no sé. Està guai. Sí, és curiós, sí. Vull dir, a vegades m'auto-boicotejo en aquest sentit, potser, però sí, reconec que llavors és com que em dones sensació que, ostres, semblarà que m'ho estigui copiant i me molesta, clar, saps? Clar, igual t'agafa una mica aquesta com microansietat de, hòstia, merda, igual algú havia al meu cap i ho he ficat igual que com ho havia escoltat en un altre tema. Sí, llavors... Bueno, segur que ens ha és que tots, inevitablement pot passar, també. De que fiques un motiu i el teu cap te diu, això ha de seguir així. I no saps per què, i és perquè ho havies escoltat abans. Clar, sí. Bueno, suposo que és algo que passa molt. Sí. Però... I ara estàs presentant concerts i tot això. Vas començar, vas fer el de Lleida, Festa Major. Sí, a Festa Major el primer, i de moment no cap altre. Vale. Fem a finals de maig al Recòndit, Festival Recòndit, el 4 de juny a Primavera Sound, i després al juliol, crec que el 2, a Granollers, i bueno, hi ha alguns altres. També hem de dir que ja ho vas dir al concert, que em va semblar un molt bon detall, que vas explicar una mica pues, això, no? que el Lugo, que és una peça fonamental dintre del projecte, està una mica apartat. No farà els directes. No farà els directes, i això, també que ens diguessis qui t'acompanyi en directe, quins músics estan en tot l'escenari. Sí, mira, qui fa de teclista ara en directe és el Pau Calero. Després hi ha el Rodri a la bateria. El Rodri que ja fa un temps que t'acompanya. Sí, des de l'anterior gira, sí. I després hi ha el Guillem Durante, que toca el baix. I assageu a on? No assagem. No, assagem, en sèrio, és com que estem molt separats. Bueno, jo vic a Lleida, la resta no. Viu com molt sí. separat. Vam fer una mica de stage, que més que stage va ser assaig, previ al primer concert, i després ja està. Sí que, per exemple, jo crec que si volem ampliar el repertori, perquè jo què sé, per exemple, ara farem més festivals i bolos d'aire lliure, però a la tardor o hivern fem sales, potser volem canviar alguna de reper, llavors suposo que algun assaig farem, però no assagem. Tu te molaria assajar com recurrentment? Sí, a mi m'agradaria assajar més. Tampoc molt, perquè hi ha un punt que cada cop em fa més mandra assajar. No sé si és perquè porto anys i tal. De fet, és un dels meus defectes, és a dir, m'aniria millor si assagés més, però a vegades me pot la mandra, no sé si us passa a vosaltres. El cas és que al final soneu bé en directe. Vull dir, sí, perquè són molt bons. Si és més una qüestió de feeling o de sentiment, això sí que es pot parlar, però des de fora dona la sensació que també molts bons músics, tu també ja et saps les cançons, es nota que assages, vull dir que per aquesta part, hosti, jo t'he de dir que... Home, vam estar dos, vam veure i vam molar molt. Pues va ser el primer, que estàvem encara tensos. Jo et volia preguntar, t'has menjat molta feina prèvia tu a casa muntant el bolo, per exemple? Sí, clar, això sí, fent totes les estructures del directe... Ho fas tu amb el Logic, tranquil·la a casa, vas fent i després els hi passes? Exacte. I a l'assaig vam fer algun retoc de, mira, doncs aquesta al final... Pues en lloc d'acabar-la com l'acabàvem al disco, que hi ha un... Pues jo què sé,
8 compassos de coda, pues queda't tu sola amb la veu. O, és a dir, Ho acabeu petites... d'ajustar entre tots. Sí. Alguna vegada has vingut aquí a assajar? Sí, sí, sí. Normalment, on assageu? Algú dels teus companys té un localillo? O... Doncs depèn, perquè, per exemple, algun cop, com que si la majoria ara estan per Barcelona, hem fet algun assaig allà, que per logística purament Clar. això. Algun cop que assajàvem amb Lugo sí que ho fèiem aquí. Sí. Ens busquem una mica la vida. I algun cop hem llogat algun... No, exacte, fixe no. Però, mira, doncs ara ens va bé aquí, ho fem Sí, aquí. ho fem... Sí que algun cop, això, si coincidia que havíem de fer més assajos, amb l'anterior gira vam agafar algun local allò per poder fer més dies seguits. Però sí, una mica... És curiós, és superdiferent de com hem funcionat... Bueno, tu no ho sé, però... Bueno, jo també és diferent a com sempre havia funcionat, diguéssim, vull dir... Sí, un cop ho hem parlat. Jo sempre he sigut com de tindre un local Ja. i tenir les coses allí, Ja. quedar allí cada setmana si es pot, Ja. saps? No, però això està guai, o sigui, no... Però això també té molt a veure amb el tipus de projecte que portis, perquè els dos hem estat amb bandes i una banda normalment el funcionament és diferent. Una banda és una banda, llavors normalment destines molt més temps a assajar. Sí, això és veritat. Correcte. Però quan has de defensar el teu projecte en solitari, que no és en solitari, però sí, perquè al final... Sí, al final ara mateix funciona com que soc la llavors líder és com i... una... entre cometes, com una empresa, llavors, clar, és més difícil. La gent, òbviament, no vol dir que no disfruti d'assajar i de compartir moments, experiències musicals amb tu, però és un altre camí. Bueno, i en aquest cas, és que els músics que toquen a Renato, el Rodri toca amb Alice, la gira d'OT, no sé, la Maria Jaume... no? Clar, correcte. El Pau toca amb Detallets, o sigui... Déu-n'hi-do. I, clar, imagino que tindràs problemes de dates a vegades, no? En Sí, plan, a vegades no puc sí. perquè estic tocant amb... Sí. Tots tenen substitut. Sí, No? Vull de dir- moment no ha passat, però sí, hi haurà substituts, clar. I ells s'encarreguen de buscar el seu propi substitut Sí. i els hi passen el material. Sí. De fet, recordo amb l'anterior gira, quan portàvem molt poc amb el Rodri tocant, crec que va ser inclús... Sí que havíem fet més assajos amb l'anterior gira, vull dir, anàvem una mica més relaxats que amb aquesta. Però recordo que, si no m'equivoco, el primer bolo directament el va fer el substitut. És veritat, sí. El sí. Martí, El Martí, que era a la sí, festa sí, a la major, festa major. és que em sona Sí, que... és correcte. Vull dir que, imagina't. Això passa, I jo no vaig notar res, vull dir, realment és que són Ho va fer superbé, musicazos. tio, ho va Sí, sí, clavar. sí. Sí. Està guai, rodejar-se de penya que controle. És una sort. Jo, la veritat és que em sento molt afortunada i alhora aprens moltíssim de gent bona. Sí. Has com de saber callar molts moments, escoltar-los i fer sí amb el cap. Perquè... Sí, i jo m'enfio moltíssim de tot el que ells diuen. Clar, al final jo a mi mateixa és això... Per exemple, clar, jo estava fent les estructures, tal, doncs hi ha moments que dius, ai, potser ara he fet... Jo què sé, saps? Clar, però... Llavors, fins que no ho toques i també, doncs clar, jo si me proposen alguna cosa, és que crec que el 99% de les vegades els hi dono la raó, o almenys estic d'acord, perquè... Jo suposo que ells també confien molt en el que tu fas i estan allí tocant i en el moment en el que la intuïció els hi salta, els diu, ui, això aquí d'esto. Sí. I tu ja En saps aquest sentit és tot molt ràpid. Tu ja saps que si els ha saltat l'alarma és perquè allò s'ha de mirar. Sí. I justament, tenen molta experiència fent bolos, molta més que jo, vull dir, al final això també tens més integrat, doncs jo què sé, ara és més guai en un moment del bolo, una més tranqui, una tal... Amb això m'enfio molt d'ells, sí. Jo crec que podríem parlar una mica dels inicis de la Clara. Perquè si no m'equivoco tu tens un vincle, no sé si molt fort, amb els Bucs, però... Home, sí, aquí hi ha jo crec una que sí, foto. perquè de fet tenim un quadre aquí darrere del cap del Vicent tenim un... Soc jo. Aquesta noia Sí, Sí. la de la dreta. Sí, que molta gent et reconeix, vull dir, abans el teníem a l'oficina, ara l'hem traslladat aquí, i... A mi m'encanta aquesta foto, sí, li tinc supercarinyo. Sí. Era dels teus primers projectes musicals, Sí, m'imagino? era exterior, es deia exterior, sí. I què fèieu? I fèiem sobretot versions. O sigui, que I... vas començar fent versions. Sí. versions de... A veure, anàvem a l'institut, érem molt joves, Ja. i érem, doncs això, la Joana tocava el baix i la Mariona tocava la bateria. Llavors, en aquest moment, érem
a trio, o sigui, érem 3 amigues que això, jo què sé, pues, tocàvem cançons de Pixies, de coses així, cançons que ens agradaven purament, o sigui, sense cap mena d'aspiració ni cosa artística, vull dir, purament per Assajar diversió. i passar-ho bé, ja està. Exacte. I justament, clar, la pobra Mariona, ella era guitarrista i va tocar la bateria perquè Ja, era clàssic. com, jo estic cantant, no sé què, i recordo que vam fitxar després al Marro, vam acabar sent quartet, amb un anunci que hi havia justament a una dels suros dels Vox, que ficava algo de que s'oferia com algo de bateria o tal. I vau trucar? I vam trucar amb tota la vergonya del món. Clar, és que teníem rotllo 15-16 anys, vull dir que érem molt cries. I seguiu tenint relació? Sí. Amb la Joana és amb qui menys, perquè almenys al seu dia no tenia ni WhatsApp ni res, que des d'aquí si ho veu és una crida, però amb la Mariona i el Marro sí, tenim un grup de WhatsApp i anem Fent parlant. música? O Això què anava a feu? dir. Ja no, per desgràcia ja no. Tots han fet la seva. De fet, el grup es va dissoldre quan se'n van anar a estudiar a Barcelona la carrera, que elles són un any més que jo, llavors quan ja van marxar a Barcelona doncs ja es va acabar. I no has pensat mai, bueno, la llàstima és que no han continuat tocant, però no has pensat mai, hòstia, potser hagués estat bé, no sé, tornar a compartir moments musicals amb elles? Mira, és que jo sempre penso que si no fos per aquest grup, jo potser mai... És a dir, potser no hagués seguit fent música, perquè jo sóc molt defensora d'aquest tipus de grup i de tocar per passar-t'ho bé, perquè és que és el millor que hi ha. Llavors, algun cop hem coincidit i hem tocat algunes cançons, però totalment allò al menjador de casa d'algú de nosaltres. Llavors, és que era un grup amb cap aspiració artística, que això sí que jo fico com una mica una diferència, és a dir, jo per exemple va haver un moment quan encara tocava diguéssim amb exterior que em va començar el run-run de dir, ostres, jo vull fer unes cançons en català, pop, tal, vaig a provar si em surten i jo ja en aquell moment recordo que era molt conscient de dir, això és un divertimento, però l'altre no és tan divertimento, és a dir, no per voler-me professionalitzar, no en aquest sentit, sinó en que hi havia una voluntat artística. És una idea que se't carrega al cap i estàs tot el dia amb allò i dius, m'hi he de ficar perquè és que si no se'm cremarà dintre, no? Sí, i llavors allà sí que per mi era com allà m'exprimeixo el cap i vull fer una cosa que moli. I en exterior era quedar amb les amigues, passar-nos-ho bé, encara és sort que ens van sortir alguns bolos. Jo recordo que coincidíem amb vosaltres. Bueno, al directe, bueno, aquesta és l'altra. Ens vam presentar, havent assajat 2 vegades o així al directe i vam quedar terceres. Sí. Terceres, que això, o sigui, com a recompensa era, o sigui, tocar, quin premi era? Era a Rambla Ferran, a les festes de la tardor, o sigui, jo vaig flipar. Clar, tu amb 16 anys toques davant d'un munt de gent. Nosaltres des d'aquí reivindiquem molt el directe, perquè o sigui, tu has estat al directe. Tu has estat al directe també? 2 vegades. I jo també he estat al directe. Clar. Això t'anava a preguntar, no sabia si havies estat tu. Sí. I també, bueno, amb els Mute Voices. Hòstia. Clar, jo recordo que coincidíem a la festa major d'Alpicat, a vegades. Vull dir, jo me'n recordo perquè sempre tocàvem allà, no sé per què. És possible, bueno, el Carràs també em sona i tot això. El Carràs també. No, si havíem fet festes majors, clar, jo què sé, doncs vas allà on te deixen tocar. Sí. Clar. Bueno, és que és molt bonic, quan tens un primer projecte musical i surt bé i tots sou com una família i us ho passeu superbé i aneu a festes majors, descobriu junts tot aquest univers, no? Jo recordo com l'experiència més bonica la primera. Sí, no, total. I a partir d'allí neixen com tots els brots de tot el que pot acabar sortint d'allí. Hi ha altres projectes potser més serios en els que acabes després, en els que aprens molt, però no sé, jo ho veig incomparable amb aquella època, no? Sí, bueno, totalment, que també era un és molt concurs guai. molt encarat a tocar, saps? Vull dir que això està molt bé. Sí, perquè hi havia molts concerts ja com el... Tu t'inscrivies i automàticament ja podies tocar, ja podies tocar en una sala. És a dir, ara el funcionament, o sigui, no és ben bé així, sí, n'hi ha també, però clar, es centrava molt en una programació de concerts per la ciutat
I després sí, hi havia els premis, que bueno, això ja és més, més qüestionable si vols, però bueno, tot i així, era una molt bona història. Hem de recuperar el directe, tio. Sense premis. Sí, bueno, o amb premis, no ho sé, però que el premi sigui una festa major està xulo, no? Bueno, que sigui senzillament una mostra. També, una mostra de grups de creació pròpia. Vale, vols dir que no hi hagi algú que guanyi, no? Clar, clar. Bueno, no per res tampoc, vull dir... No, jo molt a favor, sempre penso que la música no és cap competició, amb la qual realment no cal que guanyi... Però al final un grup, suposo que, no sé, tots ens ha passat amb... Bueno, clar, també és veritat que quan tens 16 anys, clar, jo me'n recordo que també deia, hòstia, jo vull guanyar el premi, això és veritat. Bueno, això forma part de la vida, tu vols guanyar, està claríssim. Però bueno, potser des d'una altra perspectiva, que som més grans, potser recuperar el directe com una mostra de grups de Lleida. Bueno, que aquí als Bucs feu concerts i coses així, una mica, no? Rotllo... Bueno, de fet hem parlat algun cop d'intentar recuperar el directe, però d'una altra manera. Perquè al final el directe ja saps que depenia de joventut. Vale. I, bueno... No, però és veritat que lo xulo del directe també era que se feia en sales de la ciutat. En sales, clar. El problema és aquest, que sales no n'hi ha tantes, però... Ja, és veritat, sí, no? Hòstia, mira... No hi havia les Stones, alguna... No hi havia part, però que era del... Jack, hi havia un que es Jack, no sé, Jack... Jack, què? Potser m'estic inventant. No, ja sé què vols dir, ara no em surt el nom. L'Smiling Jack. Smiling Jack, això. Smiling Jack, jo havia tocat. Sí, que està I molt bé. què més? Hi havia en línia. Exacte, en línia s'havia fet algun. Jo recordo que al River, a baix, també es feia alguna de programació. Sí. Òbviament, doncs, Boat també. Clar. Sí. Quina sala... Tu, Clara, quina sala... Si haguessis de fer un concert ara, de presentació, aniries a... Al Cafè del Teatre. Al Cafè del Teatre. De Lleida, sí. Fes un top 3. Però actuals o tancades? Top 2. Clar, és que no sé. No, a veure... Per exemple, el Cotton m'agrada, però és que és molt gran i és molt fred. Està una mica mort, no? Sí. Una mica alejado de la mano de Dios. Sí, també és això, com que està als afores, tal. Després, l'Espai Orfeo, estic pensant en llocs que facin programacions, ho veig massa auditori per fer un bolo de pop. Creus que a Lleida faltaria una sala majúscula, com per exemple a Barna podem trobar un Apolo o moltes més d'aquest tipus? Sí, totalment. De fet, clar, un Apolo és massa gran. Crec que a Lleida una sala una mica més de mida, una mica més petita seria l'ideal. Sobretot que fos una sala que a nivell acústic estigui ben tractada. Sí, més que d'amplitud o de grandària, sinó d'infraestructura, no? De dir que tingui el seu espai per als artistes, que tingui aquesta acústica adequada... Sí, sobretot això, és que, clar, el cafè no pot ser que la sala on hi hagi més programació no estigui insonoritzat, que se coli el soroll a fora. Clar, això no està bé. Sí que és un edifici històric i no sé quin lío deu haver, perquè segur que té a veure amb que és un edifici històric, però, ostres, crec que som una ciutat on es podria fer una cosa especialment construïda ja, pensant en els concerts, clar. Miquel té un projecte molt interessant. Bueno, crec que el SAS... No, un cop t'he passat alguna foto, no. No ho sé. No, però no el puc... Bueno, un lloc on jo crec... No diguis que te'l copiaran, però... Copiaran, tio. Vale, no ho diguis. No, però on jo crec que seria un bon lloc, però clar, també s'hauria d'acondicionar i fer una mica una caixa dins una caixa, és al Mercat del Pla. Vull dir, jo crec que allà seria un bon lloc. Això també ho hem comentat alguna vegada, el Mercat del Pla. Però bueno, això ho reduiria, és a dir, què passaria si realment aconseguissis tenir una sala de concerts com el Mercat del Pla? Hosti, qui es fa càrrec? Bueno, això ja no ho sé, clar. Això seria un altre tema, Això, que moltes vegades la gent diu no, aquí falta una sala Apolo. Però clar, què passaria després si muntes una sala Apolo? Bueno, jo... Clar, abans hi havia la sala Europa, que evidentment a mi no em va pillar, això era... Però entre les fotos que he vist i un cop que vaig entrar quan la van ocupar, i vaig veure com era, vaig pensar, ostres, aquí realment... És que era molt guai. I després ho van tirar a terra, o sigui, un desastre. És que a Lleida som molt experts en fer desastres. Això és veritat.
ens hem carregat edificis i espais que... Llavors dius, tindrien- ostres, sí. pues si ja existia. Sí, es veu que a la Sala Europa feien recitals i programació Sí, es veu que molt bèstia. Venia sí. gent de... I fent coses de jazz i tal. De jazz, i era guapíssim, tenia hasta com un palco. Sí, Bueno, no per era això molt dic gran, que però- ara quan has dit lo de l'Apolo i tal, m'ha vingut al cap això. Però bueno, clar, nosaltres ja no ho hem viscut. Però sí que fa pena que coses que ja existien, que tot vagi desapareixent. Algun altre espai que diguis, hòstia, aquí estaria molt bé fer una... Com a Una sala sala de polivalent. concerts... Bueno, hi ha tot lo dels Camps Elisis, però que ara crec que volen fer com una biblioteca o algo semblant, van Sí, dir, correcte. on el River, diguéssim, que allò també, ostres, com a espai m'encanta. Allò està guapíssim. Sí. I la sala del costat aquella on hi havia la pista de bàsquet també mola molt, eh? Que és molt És xula, veritat. l'antorxa. Sí. Pues mira, podríem lligar això amb lo de quin paisatge, com era aquella pregunta tan guai que li van fer al Lluís a l'últim sofareig, tio. Quin lloc de Lleida? Oh, si la Clara fos un lloc, un espai de Lleida, Uau, quin seria? que difícil. Això ho heu de dir Bueno, no, vosaltres. Quan va vindre Heu de Xavier pensar van vosaltres. dir kebab. el kebab de... El kebab d'ahir al cantó Vale. Sí. del beat, o sigui, imagina't, el nivell. Ja, és que aquell kebab està molt bo, realment, però jo no m'identifico amb un kebab. Mira, no, anava a dir una cosa que es pot interpretar molt Pots rara. dir-ne dos. Vale. Un lloc, Clar, és que jo vull ser la Seu Vella, a veure, Sí? aquí ficats a demanar. Bueno, pots dir-ho, Pues mira, Però- pues soc la Seu Vella. I llavors he de dir alguna cosa amb zero elegància, que no sé què podria ser. Mira, no sé si és molt lleidatà, però, bueno, un cargol, un cargol i o la Seu Vella. Però un cargol no és Un un cargol, lloc. un cargol que viu a la plec, pobre. Jo què sé, a Lleida hi ha cargols. Però un cargol no és un espai. És veritat, ha de ser un espai. Bueno, hi ha la plaça aquella dels cargolets de fusta, com se diu? Ja, no, la de Blas Infante. Sí, Blas Infante, no se diu. No ho sé. Si se m'acut ja us ho Pot dic. ser les mentre- immediacions, també. Però bueno, està bé, la Seu Clar, a veure, Vella jo és hi ha top. llocs, O, per que exemple, tens m'agraden algun molt. racó on tu vagis a evadir-te No, una per mica, exemple, per exemple? llocs que m'agraden de Lleida, però és una mica en la línia de Seu Vella, això. La plaça de Sant Llorenç crec que és dels meus Plaça de llocs Sant Llorenç mola favorits molt. de la ciutat. Però és que no és que jo m'identifiqui, saps? Però com a lloc que m'agrada. I la del darrere de Sant Llorenç també, la que Sí. està entre el carrer La La que Palma... dona la Palma. Sí. Bueno, està d'Irunya. Exacte. Bueno, a baix, és a dir, on hi ha com lo dels castellers i tal, que hi ha un com... Que Ja fa... sé quina dius, Vale, sí, que sí, correcte, hi ha una sí. terrasseta Sí. per allí, hi ha els castellers... Perquè em sembla que és com dels pocs llocs del centre històric, una mica encara, que semblen el centre històric d'una ciutat, És correcte. que costa de trobar a Lleida. Allí que està la sigui tocata, no? No és allí? Sí, exacte, allà... Sí, sí, aquella plaça. No sé si vols tocar aquest tema. Bueno, has sigut mare, jo crec que tothom ho sap. Sí. Perquè de fet tu també ho has publicat. Sí, sí. Um, És que és algo que costa de dissimular quan Sí, te fan sí. fotos si tens una panxa grossa. Bueno, el primer, que ja ho saps, enhorabona. Merci. Tant a tu com a la parella. Però era inevitable pues, preguntar-te alguna cosa referent a això sense caure en els tòpics, vull dir, entenent que és algo natural i estos, no? Però sí que és cert que jo, per exemple, et volia fer pregunta de... Clar, és molt diferent de com tu havies imaginat, en el sentit de que, clar, per exemple, no? En l'àmbit professional, tu estàs amb el teu projecte, fas concerts... Com tu havies imaginat i com està sent o com serà, no? Perquè ara començaràs una mica... el Clar, rodatge. com que només he fet un concert, he de dir que em costa de saber a nivell logístic com serà realment, perquè justament el concert que vaig fer a Lleida, vull dir que era fàcil, ho tenia a prop de casa. Però a veure, em fa una mica de respecte, per exemple, els trajectes amb la furgoneta, perquè ara és molt petit i encara vindrà amb mi, i sí que penso, ostres, en general el cotxe l'aguante bé, però, clar, què passa quan vas de bolo? Acostumes a anar... O sigui, va estar... Almenys, a veure, surts de la feina, tens proves de so, és a dir, rotllo, has d'anar ràpid. Clar, suma-li un bebè, que un bebè a vegades té els seus ritmes. I a part dels trastos, que ja suposa portar un grup que sigui guitarres, amplis, coses,
suma-li també tots els trastos d'un bebè. És una mica, per exemple, a nivell dels bolos em fa una mica respecte a això. Després sé que, bueno, amb els cascos vaig comprovar a l'últim concert que s'adorm, amb la qual cosa, almenys, sé que el soroll no li molesta i això es va dormir. Llavors, a nivell de gravar i tal, clar, m'ho vaig fer venir una mica bé de que pogués intentar jo acabar de gravar el disc abans de que nasqués, abans de parir. Llavors vaig estar gravant embarassada i, bueno, com que al final la gravació era espaiada en dies, no em va suposar gaire problema. Sí que és veritat que alguna veu que vaig deixar gravada, que escoltant-la dic, no m'acaba d'agradar, vull regravar-la, la vaig gravar amb el bebè dormint al menjador, jo fent alguna toma així ràpida Però en cap moment a casa. es sent el teu... No. Algú em deia, fica, que... Jo dic, no, ho sento una mica ja massa Ha canviat el teu sobat. rider d'hospitalitat, ara que vas amb un bebè? Doncs no, però potser hauria de canviar, és veritat, almenys un espai per canviar-lo, coses així. Estaria bé. Sí. Jo estava pensant, clar, Toni, imagina't que, no sé, que has d'anar a tocar, no sé, festival Coachella, Uf, per és dir que... alguna cosa, saps? Ja. I no saps amb qui deixar el teu fill. Jo et mostraré opcions i tu m'hauràs de dir Vale. qui triaries. Vinga. Vale? Bueno, directament pots no triar a cap. Vale. Serà la resposta. Vale, la primera persona és aquesta d'aquí. Home, doncs amb la Joana, Ja està, no cal més opcions. Jo t'ensenyo la resta. Vale. Una seria la Joana de Salvanua. El Xavi Baró. A veure, No m'has dit res, crec que la Joana. De moment guanya la Joana. Sí. I el Xavi León és molt bon pare. En aquest sentit, bueno, i el Xavi Baró també és pare, el que passa és que ja els seus nens estan molt crescuts. Bueno, senyal de que ho ha fet bé. Exacte, clar. Un té més experiència, l'altre és molt bona cuidadora. Ah, ja més, vale. L'Adrià, bueno, no tinc referències de que tinc experiència en bebès, així que aquest L'he el colat descarto. perquè, com que ell és periodista, Ah. jo he parlat amb ell, però nosaltres no som periodistes. I llavors he dit, hosti, tio, avui tindrem a la Clara, tu que ets periodista ja amb una consolidada carrera, digue'm, aviam, què li preguntaries a la Clara? De fet, aquesta secció és de l'Adrià. Vale. Que seria... Ui, el Quim. Bueno, el Quim també és pare i té uns nens molt guapos i molt bons Però nens. encara que nosaltres. Què seria? Aquest no. L'has de triar un. Fins que no es destapi la màscara. A veure, mira, estic entre la Joana i el Xavi. Quants dies és a fora? Deixa'm que així m'ho penso Bueno, bé. Coachella, Que seria pensa que potser mínim hauràs 2 de tocar un parell dies. de vegades, no? Pues sí, mira, potser dic al una Xavi, setmaneta, una setmaneta. Al Xavi, perquè sé que té experiència en donar biberons i coses, sí. A part, el seu fill són molt amics amb el meu, o sigui, s'ho passaríem bé. És realista o acceptaria el favor? Pues jo crec que potser sí, Si, o sigui, si realment no tingués algú, ara jo de la família o tal, que pogués, jo crec que sí que Doncs mira, ja t'hem acceptaria. donat una idea. Pel pròxim Ja li bolo diré. pel festivalaco que facis i no puguis portar. I ara, o sigui, ara que hem tocat això de, per exemple, anar a tocar molt lluny, amb el teu equip, management, heu parlat de dir, hosti, m'agradaria fer alguna fora, o sigui, fora? Tocar en algun festival? Dius ara o en general algun cop? Bueno, Algun cop. Parlar per parlar, o sigui, allò que tu o el teu equip digui, hosti, podríem mirar de portar el projecte... Mira, a mi, referent a això, algun cop ha sortit possibilitats d'anar fora d'Espanya que no han acabat materialitzant-se, però jo he de dir que tinc l'esperança d'algun cop. T'agradaria, clar. Sí, perquè el màxim, diguéssim, lluny que he tocat és a Galícia, és a dir, sí, d'Espanya, l'altra punta, a Galícia. Llavors, sí que m'agradaria poder tocar així com fora d'Espanya,
però, per exemple, una cosa que recordo que em va afectar de la pandèmia va ser que justament una cosa del Mercat de Música Viva de Vic, que hi havia com uns promotors d'Europa, no sé què, i que, jo què sé, veien els bolos i llavors muntaven bolos a diferents països seus. Pues, ens havien dit, que clar, això no va acabar passant, però ens havien dit que ens havien triat, però va venir el Covid i tot i no es va acabar fent. I això reconec que em va fer pena, perquè m'hagués... Més per l'experiència, On creus que haguessi anat a tocar... Em sembla que era rotllo Portugal i no sé on, si Alemanya, o jo què sé, llocs una mica així, que a veure, que és més l'experiència d'anar... Sí. Per exemple, també hi ha una plataforma que fan català... Com és? Sí, això que munten bolos de les cases de Catalunya, o no sé com li diuen. Sí. Sí. Això... Sí, no sé, de fet crec que algun cop que han sortit possibilitats eren d'això, com o associacions de catalans o coses que muntaven... És que t'ho dic perquè també ara, no sé, vaig mirar a vegades xarxes i... Bueno, suposo que la coneixes, òbviament, la ràdio aquesta de KXPX i que estan portant... Crec que és la KXPX, que estan portant grups nacionals a tocar allí, que és una cosa que poques vegades s'ha vist, saps? I, hòstia, bueno... No pensava, hòstia, clar, poder estar aquí, però sí que pot estar, òbviament, saps? Però dic, hòstia, estaria molt bé que es pogués naturalitzar, no?, que un grup d'aquí cantarà en català entenc que, clar, tocar fora, saps? Tocar fora... Costa bastants diners, tal, vull dir, algú ha de poder fer sostenible, clar. Si es pogués seria ideal, sí, clar. Però, bueno, és difícil, sí, és difícil tocar per Espanya, perquè a nivell de despeses, doncs, sume tot. Perquè a Espanya has tocat Madrid, Galícia, València... País Basc, algo també, però bueno, de manera així com puntual, sí. I quin lloc triaries com a hype de dir aquest m'agrada molt? Repetiria o tinc ganes de tornar? A veure, jo tinc un molt bon record, és a dir, tocant fora de Catalunya, diguéssim, de llocs on castellanoparlants, Madrid és on ha funcionat millor sempre, perquè hi ha gent que canta les cançons i tal, llavors sempre dona alegria. Sí. I amb qui compartiries el cartell aquell dia? Pues algun cop l'hem fet sols, sí. Va, a la Sala del Sol, un cop, i l'últim bolo va ser a Conde Duque, però sí que era d'una programació que fan allà a Madrid, de diversos concerts. Però sí, eren bolos sols. I clar, a veure, al final, a les ciutats grans, el bo que té és que només que uns pocs et coneguin i vinguin al concert, doncs ja està, és més fàcil que a llocs petits. Però, per exemple, a Galícia recordo, això fa molts anys, que hi havia, 20 persones, potser, però ho recordo també amb molt carinyo. No sé, al final, si algú ve amb predisposició d'escoltar i són una mica majos, tu passes bé. És correcte. M'agradaria parlar més d'aquest tema, però també tenim el temps just i hem de tocar altres temes. No sé si saps, no sé si has vist algun cop els Sofareig, els dos episodis que tenim penjats, que jo tinc una mica a TV3, que és tècnic de so. I jo sé que tu has actuat molts cops a la Corpo, a Trescat. Sí. I el bo és que aquest amic meu sempre em passa el so ambient dels espais on actua la gent. Llavors, no sé si et pots imaginar una mica el que passarà. És possible que després d'això deixem de ser amics. A veure. Però crec que val la pena. A veure, quina por que em fas. Demanem silenci a la sala. Bueno, agafa aire. Saps quina actuació serà? Sí, això és de les Feres, sí. Efectivament. Quin dia més bonic. Ep! Ha sigut això. Hòstia! Visca Renaldo i Clara!
Are you ready? Aquest avió disposa de 6 sortides d'emergència. Una al davant, una altra al darrere i una altra a l'esquerra. Tot dependrà de com ho miris. En cas d'evacuació, haureu d'utilitzar el tobogan d'emergència de la següent manera. Una cama al davant, baixem el culet i ens tirem. Maria Jesús, truca a la Guàrdia Urbana que han pujat un altre cop al sostre del museu. Per una mica de vergonya, però... M'ha agradat molt la cosa de que tinc un futur de safata, de vol. Bueno, de fet, Quadre molt, tio. aquest Sí, sí. vídeo, vull dir, el vaig fer ja, vull dir, no, es nota, no? Vull dir, és algo que... Què tal va ser l'experiència d'actuar al Terrat? Pues mira, va ser una experiència una mica accidentada, perquè el primer dia que vam anar ho vam muntar tot, ja estàvem tots preparats i va començar a diluviar. És veritat, ho vau Llavors, canviar, com sort que el nostre tècnic de so, l'Eric, és una persona molt previsora i a la seva furgo portava uns plàstics enormes i vam tapar-ho i sota el plàstic, amb la humitat i les gotes caient, recollint tot, que a part, penseu que al ser la tele no estava tot és a dir, estava tot superben col·locat, saps? Perquè els cables tots allà fent una mica de manguereta i tal, i ho vam haver de desmuntar rapidíssim. El lloc el vau triar vosaltres? No, el van triar els de la tele. Vale. Sí. No sé, crec que volien poder fer això una mica de perspectiva i tal. I el més xulo també és que vam pujar amb una grua És correcte. al Vam pujar aquí dalt amb una grua? Sí, amb una grua d'aquestes, saps, elevadores. Sí. Hòstia. I estàvem allà com nens petits contents d'estar a la grua. Hi havia molta gent mirant, entenc. Hi havia, sí, i gent com dient què està passant aquí. Clar, sí. Aquí davant, si no m'equivoco, això és de l'església, no? Sí, Llorenç. hi ha com Viuen el mossens i bisbat, viuen, no? sí. Això és l'església de Sant Llorenç. Lo de darrere sí. A l'esquerra... Sí, com aquí a davant, no? Sí. Ara no sé si just aquí o al costat. Bueno, sí. Per aquí. I això, va estar xulo. Si haguessis de triar un altre lloc... Bueno, i el més xulo també és que em van fer pujar amb un globus aerostàtic, Ja, que allò vam on estar era? tot el matí amb globus aerostàtic per Aitona. Per Aitona. Volien gravar com algo de és a dir, clar, tocàvem la cançó Globus i llavors els de la tele, que sempre són molt motivats, van dir de pujar un globus i no havia pujat jo mai a un globus i em va encantar. Pa, que guai. És superagradable. Jo sempre he somiat pujar amb un globus, saps? I que el teu propi projecte musical, que te flipe, Sí. que ho disfrutes, te porti allí. És d'aquests dies que dius, ostres, que bé. Surt tot bé, saps? Sí, que guai. I clar, anàvem jo i l'instructor i clar, com que hi havia des de la tele justament, vam fer un munt de planos perquè... Estaves tu sola? O sigui, Sí. amb l'instructor ja està... Volien que cantés. Però tu vas cantar en directe Sí. o vas gravar després? Allà? No, era Vas tot, cantar en directe. amb un 58 allà cable, una petaca i sí, portava per això, per tenir de referència com el playback, el tempo, i vaig cantar com a capella un tros. I després volien muntar-ho, això, jo el plano del globus, enllaçar-ho amb quan ja tocàvem tots. Però només surt a la intro, no? Lo Sí, del sí, globus? és que està és molt... uns segons. Sí. L'únic que, clar, vam estar com tot el matí. Bestial. I molt xulo, perquè, clar, volien planos, això, passant pels camps florits. No, jo m'ho vaig passar superbé, estava allà encantada. Quan va durar el viatge de globus? Pues molt rato. A part, anàvem aterrant, tornant a despegar... Sí. I clar, com que Quina anàvem amb un enveja. tio que en sabia un munt, pues clar, pues jo estava allà tranquil·la. Que guai. Sí. No, molt recomanable anar amb globus. Jo penso que podem parlar una mica de Lleida. De Lleida? De Lleida, d'on vius? De Lleida. De on viu ella? Crec que són veïns. Pot ser. Ara no diguis Però no a diguis on on viu. vic. Vale, no, evidentment. Però pot ser. És que ara m'ha vingut el... És una secció molt ràpida. Com que Sorrets es fa a Lleida, és inevitable no parlar de grups de Lleida o d'artistes de Lleida. Llavors, no sé, si escoltes grups de Lleida, si ens podries recomanar algun projecte, no cal que estigui operatiu, pot ser un projecte
emergent o no emergent, o que hagi acabat, o... Sí, clar, a veure, de moment començo pels que estan en actiu. A veure, te diria els que segurament tothom ja coneix, no? Començaré per els amics, però els Llums de Colors, que justament és el projecte del Xavi León, que me cuidarà el bebè quan vagi a Coachella. Doncs això, que fa poc van fer un disc. Bueno, fa poc, potser fa un any ja, no? El temps passa molt ràpid. Que fa unes cançons molt guais, amb unes tornades molt xules. Sempre penso que fa molt bones tornades el Xavi. El projecte que té Lugo Alarcón, que es diu Messiaix, que aquest sí que està mega parat, però jo sé que tornarà aviat. Sí, crec que vol reactivar-lo. Després ja, doncs això, bueno, a part dels vostres projectes, que quedem molt pedant aquí parlar de nosaltres, els de Salvenua, Sexeni, tots aquests són bons amics. I no sé, allò que... Tu has estudiat història, no? Sí, bueno, no història té res de a l'art, veure, sí. Però bueno, allò que dius, hòstia, en cap moment has buscat grups, no sé, dels 60 o 70 a Lleida... Mira, vaig que estar diguis, buscant un cop d'algun llibre que ara no recordo, saps aquests llibres que és d'algo d'història de música? No era el de l'Àlex Oro, era un altre. O sigui, no era el de Lleida quan era Lleyer, era un altre, com més, no sé, no recordo quin era. I vaig intentar... Era com més de folk i tal, i vaig intentar trobar com unes ties, perquè això sí que reconec que m'agradaria saber si hi ha ties compositores de això, segle XX, que fessin música i vaig trobar algun nom, però no vaig poder resseguir més la pista. Però de Lleida o en general? No, de Lleida, allò perquè no conec ningú, vull dir... Clar, si jo dic un artista dels 60 o 70 de Lleida, tu em diries algú? Clar, jo que jo sàpigui, sense saber massa de noms dels grups, perquè no els conec, no he investigat molt, però sé que de grups de tios sí que hi havia, però vull dir que de noies compositores m'agradaria pensar que hi havia algú, però... No vas trobar hi havia algun nom, però no vaig poder resseguir la pista, no sé si hi havia algú gravat, no sé. Ho hauria d'investigar, però si un dia ho investigueu, m'informeu. Per contra, quin artista creus, va una mica lligada a l'anterior pregunta, però quin artista creus que està infravalorat? Que tu diguis, hòstia, joder, hauria de despegar o hauria de... Bueno, despegar entre cometes, no? Ja dic, doncs almenys hauria de poder viure millor. A veure, a nivell més històric, perquè ja és d'una generació això més gran, per mi el Xavier Baró sí que trobo que no se li ha reconegut potser el valor que té. Sí que és veritat que és un artista de culte en el sentit que pues, la crítica sempre l'ha tractat superbé i tot, però a nivell, per exemple, de ciutat o tal, sí que ell és d'Almacelles, però bueno, és igual, d'aquí al costat. Sí que trobo que potser no se li ha fet prou justícia. Sí que és molt underground i ell fa la seva i no, segur que no pretén ni ell mateix buscar cap mena d'elogi ni res, però no sé, trobo que potser és a nivell així de generació anterior. Ara canviem una mica. No sé si l'hem preguntat, potser sí, això és el Sofareig i aquí passen coses estranyes. Si tinguessis pressupost il·limitat per muntar un festival, ara tu imagina't, ara tu vols fer un gran festival, ¿vale? Sí. Has de fugir de tu mateixa. Segurament tu el faries petitó i el faries molt cuco i tal, però tu imagina't que tens molts diners, Sí. que la teva màxima és fer molts diners, Sí. i dius, hosti, estic a Lleida, vull fer un festival a Lleida, ¿vale? Quin espai triaries de la ciutat i quin seria els caps de cartell? Sí. A veure, l'espai a Lleida... Ve molta gent al festival, representa, sí, molta gent.
A veure, jo sóc fan de les bases d'Alpicat com a espai. Sengla Rock. Sí, Versió crec 2.0. que està guai com a lloc gran. Si no, és que només se m'acut rotllo Camps Elisis, que ja és molt típic. I... Bueno, allà... O alguna pista d'aquestes, jo què sé... No, per un fest... El velòdrom és un espai molt, molt xulo. No, però sí que tens raó que les bases eren un molt bon lloc. Vull dir, perquè allà et permet fer diversos escenaris De fet, i... tu vas arribar a anar al Senglar, Sí, quan el que vam era fer, un molt bon sí. espai. També. Sí. Algú va dir Gardeny, no? Ah, bueno, Bueno, també Gardeny. Sí. A Gardeny s'hi va arribar a fer algun festinoval. El Sí. Festinoval es va fer ja una sí? edició. Sí. Clar, és que sí, és veritat, està més a prop Gardeny. Però clar, Gardeny és una mica raro, perquè és com estrany. entre que hi ha... Perquè hi ha moltes coses. Sí, hi ha moltes coses. Hi ha moltes coses, molts edificis, i no queda molt clar. Però, clar, hosti, l'espai és gran. Sí, L'espai sí, bastant és molt gran el Turo, Però sí sí. que és veritat que, hosti, els que hem pogut veure un festival com el Senglar Rock, ja no dic el festival en si, la programació i tot això, tot i que han tocat grups molt bèsties, l'espai era perfectíssim per agafar. Ja. El servei de busos que hi havia, que crec que era gratuït, vull dir que estava super muntat. Jo no ho vaig arribar a veure, això. No? Bueno, clar, És que és això, anar amb autobús i tal, vull dir, és que a nivell és a dir, de transport crec que està bé, I si haguessis de fer un... perquè no molestes a ningú a part de No soroll. molestes. Si haguessis de fer, per contra, un festival potser més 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 petitet. clara, sí, més petitet, allò més cuco, més... A veure, l'església de Sant Martí per dins, l'antiga, és molt xulo. Ahí s'ha Si ha fet fet algun concert, sí. Algo del Del Mut, Del Mut. sí. Del Mut. M'agrada molt el rotllo aquest d'església antiga, una mica clar, no és apte per a tots els tipus de concerts, però bueno, si és algo molt tranquil·let, sí. Què més m'agrada? El pati de l'IEI és maco també, però bueno, allà s'hi fan moltes coses i una mica caòtic de gent, potser. On més? El pati de lo del convent de Santa Clara també està xulo. Aquell és un molt bon espai, també, sí. El Lluís Sánchez va dir la plaça de dipòsit, a baix. Ui, allò hi ha una reverb molt bèstia, Sí, però sí, bueno, sí, està bé. I no sé com seria, estava pensant a Gardeny, justament, al castell, no sé si es podria arribar a fer alguna cosa. A Castell dels Temples? Sí, no sé. Jo vaig fer un concert allí. Sí? Sí, però era com privat. Vale, Sí, era d'uns col·legues que celebraven, no sé si és 30 anys o així. vale. I van llogar el I castell. me es va pot- dir, tio, es vine a pot, tocar. que guai. I van muntar dintre el Castell dels Temples, van muntar un parell d'altaveus i allò, pues, bueno, ja t'ho imagines, no? És com... Clar. Sona a temple. Ja. Però mola, està molt guapo. I hi ha com un, bueno, escenari, no? Com una part així alçada. Hi ha com algo de fusta, no? Com una tarimeta o no? Hi ha com una tarimeta... És que recordo fa no temps és molt que no gran, hi- però sí està interessant. Com veus el tema dels pocs festis que es fan a Lleida? Hi ha algun que diguis, aquest no me'l perdo, aquest me'l perdré... Crec que me'ls perdré, així en general, tots. No, a veure, jo, per exemple, em fa pena que el Mut doncs hagi perdut, en la meva opinió, una mica d'interès a nivell de programació. Jo tinc molt bon record de veure alguns concerts que vaig flipar d'artistes això que venien a fer l'única data a Espanya, aquí a Lleida i tal, coses que dius, buah, que bèstia. I ara em fa pena que, tot i que s'hagi mantingut, hagi perdut la cosa més de grups més raros i com de... Vull dir, ara és una programació com més estàndard, de que sí que pot haver algú important que ve, però diguéssim que el podries potser veure en un altre tipus de festival més convencional. Però és que s'ha enfocat a un públic més Sí, més general, exacte. I la cosa aquesta de veure el cartell del Mut i no conèixer ningú i que te diguessin, pues escolta d'ells, aquests que t'agradarà, tal, i realment descobrir els grups, jo li tinc carinyo. Com a cosa així que recordo de Lleida com a ciutat interessants.
Llavors, bueno, hi ha el Magnífic, que diguéssim que té una programació intercanviable amb molts festivals espanyols, amb grups famosos i tal, però que diguéssim una mica és una línia de festival indie d'una ciutat qualsevol espanyola. I no sé, hi ha més festivals així, N'hi ha, no? supos. Bueno, Jazz Tardor... Bueno, ja, Jazz Tardor. però no escolto jazz, no sé, Ja. no... Jazz Tardor, sí. Festival com a tal? Festival com a tal, clar, què és com a tal? Perquè, clar, és a dir, bueno, Com a tal seria el Magnífic. com a tal seria el Magnífic, no? És a dir, Perquè si tu l'altre parles- és com una prova, és un cicle, exacte, és un cicle de Però concerts. si parles amb algú, si agafes algú ara pel carrer i li dius festival, et dirà pues Magnífic, i del Magnífic no hi ha res més. Ja, jo... Ah, bueno, després hi ha... No, però allò són DJs, no? Tot el que fan més de coses de... És clar, és electrònica. Bueno, també seria un festival. El món negre? Quin? No, el que fan no és l'algoritme i tot això, no? És com... Bueno, sí. Però bueno, això no sé és com si... un tardeu, no? Ah, vale. De música electrònica... No sé, és que mai he anat. No jo ho sé. tampoc. No, tampoc. No és tan... Jo no ho veig Ja, tant no és- com no és un un- festival. Estic pensant, Crec que no. Jo no conec cap altra cosa que s'assembli a un festival tipus... T'agrada el recinte on es fa el festival del Magnífic? Bueno, sí. No el trobo... Sí, bastant. Crec que està ben trobat, una cosa que és dins la ciutat, però no mega enganxada al meollo, ja com sortint. Sí. A vosaltres us agrada? Jo, com a espais, sí. Com a espai també està estic bé. totalment... Nosaltres fèiem un festival a l'Horta. Festival de l'Horta. Ah, sí, era molt guai el Festival de l'Horta. l'Horta, sí, Jo crec que vaig arribar a fer el meu primer concert com a Renaldo i Clara allà. Ah, sí? Sí, perquè tinc guardat un cartell de l'any... És que era abans de gravar el primer EP. És que crec que de l'any 2008, que ja com el nom Renaldo i Clara, sí. Però molt rural tot, Sí, o sigui, sí, no és sí. un festival que es pugui comparar... Bueno, però jo tinc molt bon Però record. era un festival. Sí. Sí, Era xulo. Dos dies Sí. de música... Sí, Sí. et pagaven el bolo i a part et donaven de sopar. El meu primer concert també va ser allí. Sí, Sí, perquè jo sóc d'allí de Marimunt Vale. i clar, estic ficat una mica també dins a la Junta de Veïns i tal, a més que organitzem una miqueta. Sí. I està la idea de ressuscitar-lo. Ai, doncs sí, feu. Està la idea de ressuscitar-lo i que se torni a fer. Molt bé, molt Llavors, bé. mira, un altre festival que tindríem a Lleida, Sí. al que anar a veure grups que no coneixem. No tenim gaire temps, hauríem d'anar acabant. Vinga, doncs. Pues. Tot i que jo tinc algunes preguntes, però bueno, penso que no cal lligar-les ara, però et preguntarem una mica més que res pel futur. Vale? No sé si Ui, el penses futur gaire. no sé com serà el Ets de futur. les que pensen molt en el futur o no penses i se porta... No gaire, la veritat, no penso gaire en el futur. És fa que... por, no et fa por... Jo dic a nivell professional, Ja. Mira, ara, clar, per mi justament és un moment una mica estrany, és a dir, la maternitat sí que potser és de lo que més a nivell professional, el que més me fa respecte és la falta de temps que jo pugui tenir per dedicar a fer música. Vale. Perquè jo sé que els primers anys d'un bebè són exigents i és que necessiten, no?, que estiguis allà 24 hores. Llavors, bueno, això potser és el que em fa una mica més de respecte. Jo crec que seguiré, vull dir, la meva intenció és, evidentment, seguir fent música, però soc conscient que potser estic un temps que no la puc fer. Llavors, com a persona que porta tota la vida fent cançons, això me genera una mica de... És a dir, m'intimide, a veure com serà i com ho portaré. Però, de fet, ara ho estàs explicant molt bé, que assumeixes que tot té el seu moment i, bueno, si tu ja assumeixes o penses que, bueno, que possiblement això pot arribar a passar, suposo que quan t'hi trobes dius, pues, Exacte. sé que ho he triat d'alguna manera, Exacte, sí. no? I, Sí. bueno, pues, ja has fet estàs fent un camí, però ja has fet un camí, tens un bagatge molt interessant i molt llarg,
I saps passa molt relativitzar. sovint que les dones quan tenen un fill o així, doncs, potser sí, tardaran potser més a sortir un disc o tal. Vull dir, és que passa, però és que ho trobo una mica inevitable, no sé què tinguis, doncs això, o una exigència molt gran com en la teva carrera, que no és el meu cas, vull dir, jo faig la música quan em dóna a mi la gana, ningú es morirà perquè no surti un disc o d'aquí poc de Ronaldo, a part ara just n'ha sortit un. No sé, és potser el que me fa més respecte. És que també t'he de dir que... La falta de temps. que relacionat amb això, penso que hi ha com una idea generalitzada de, no sé si tu també l'has notat, que és, bueno, no? Potser el fet de ser mare, potser la gent pot arribar a pensar que tu potser frenes el projecte, no? Ja. O sigui, és una idea concebuda que penso que hi és, no? Sí, i a veure, he de dir que no, és a dir, per un costat penso que està bé assumir que una vida d'una persona és molt important i que mereix no? que el cuidado i tal. Total. I alhora, és a dir, aquesta cosa de que les dones podem amb tot, doncs no és veritat tampoc. És a dir, crec que està bé també ensenyar, és a dir, ficar les cartes sobre la taula i dir, vale, realment, doncs potser ara he de prioritzar cuidar amb aquesta personeta que no està tancada a les tardes a casa meva fent cançons, aïllada del món. Sí que jo desitjo fer això i jo em sento molt realitzada fent música, el qual evidentment és algo molt important per mi, i per això crec que ho seguiré fent, però alhora també és com no vull pretendre dir no, aquí no passa res i jo faig la música i ja està. Crec que és bonic i de fet ojalà també els homes més sovint acceptessin, no? Com a rol de pares que a la que tenen fills han de dedicar-hi temps. Que això també és una cosa que se diu molt a les dones perquè es dona més per suposat i a vegades als homes s'assumeix que mira, doncs tenen un fill i igual se'n van de gira. Bueno, doncs no sé, se farà una mica sobre la marxa, jo crec. Jo penso que ho estàs, entre cometes, reivindicant d'una forma molt elegant, saps? Almenys a títol personal. O sigui, el que dius em sembla super raonable. Sí, també és que és això, és a dir, jo, per exemple, ara estic amb el nen, podent fer promo, podent fer coses, concerts, vull dir, ni s'acaba el món, però tampoc és que el món segueix igual. Clar. Llavors és això, jo crec que es troba una mica l'equilibri. Bueno, fareu equip també amb la teva parella. Sí, clar. Per si algun dia hi ha una cosa molt important en la evidentment, que hi has de ser. i això és superimportant, poder tenir una mica de xarxa, això és inevitable per a poder fer coses, sí, supernecessari. És una pregunta que no té res a veure, però jo te la vull fer, que és més del tema de gestió emocional de banda o gestió de banda. Què és el que no suportes, que no toleres, que no toleres dins una banda, no? És a dir, allò de dir, hosti, això que acabes de fer no m'agrada, això no t'ho passo, això... Mira, crec que la que més me molesta és que algú defensi la seva opinió sense pensar en el global. És a dir, jo, per exemple, tinc superassumit, abans el que us deia de li demano a l'Hugo que gravi això, jo el que vull és que quedi bé la cançó, diguéssim. No em cauen els anells per a res, si he de demanar ajuda, si he de rodejar-me de gent i que la gent sumi coses. Llavors, em molesta molt que, per exemple, jo què sé, gravant una cançó, algú vulgui defensar a muerte la seva idea només perquè l'ha tingut i no escolti el que la cançó demana. Vull dir, jo amb això tinc zero manies, vull dir, soc super... Vull dir, és que em passo el dia esborrant coses, és a dir, tinc una idea, vull provar això, ho provo, a vegades perdem rato per provar aquesta idea, quan hem provat dic, no, això és una mala idea, punto, i no passa res. Llavors, per sort, cada cop em passa menys
i gravo discos amb gent això, que li passa el mateix que jo i, sí, no queda bé. O al revés, algú, de cop, si tu em dius, hòstia, provo això, buah, m'encanta, t'ho compro al moment. És a dir, el saber no tenir aquest ego o aquest voler marcar allà d'allò. I hi ha gent que això li costa entendre i és molt cazurra de no, això... Això reconec que és de lo que més me molesta. Jo penso que hi ha com a dos portes, és a dir, saps? Per poder arribar a opinar, o jo faria això, potser és la teoria de les dues portes, saps? Però és com, la primera porta és la de la confiança, és a dir, que la persona que entre sàpigui molt bé quin és el seu rol, sàpigui molt bé qui és l'artista, qui és la ment creativa. Un cop passes aquesta porta, la segona és, vale, aquí sí que puc, potser, com et passa amb el Hugo, que és el que tu precisament has dit, que bueno, suposo que la primera porta l'ha obert perquè té una predisposició molt sana a entendre el projecte, i la segona, si fa falta afegir alguna cosa o proposar, ho puc fer tranquil·lament, saps? Sí, però inclús ja et dic, a mi mateixa, vull dir, és com, crec que és molt important tenir l'autocrítica aquesta de dir, ara he tingut una mala idea, no fas res, saps? Com dient. I això, crec que la gent ha de ser molt flexible amb aquestes coses, de pensar que les coses mai són tan personals, és a dir, que el que compta és no sé, que creixi la cançó. Que si te fa sentir el que volies que et fes Sí, sentir, exacte. o te diu, ei, Sí. està molant o no? Sí, Ja està, exacte. La línia aquesta és molt fina, perquè poca gent ho arriba a entendre. No sé, Jo jo crec... Hi ha crec... gent que ho entén, però... No, i un pot A pensar, veure, no, tot tio, és subjectiu, partint de que tot és subjectiu. Clar, exacte, perquè Però- clar, des d'un altre punt de vista també poden pensar, no, però clar, tu has d'estar obert a altres opinions, o Sí, o exacte. senzillament, no? Perquè en el moment que tu estàs fent alguna que és teu, tu li dones forma com tu vols, independentment Bueno, de si... clar, sí, Però aquí és hi una ha qüestió de un altre... confiança. Si Per això jo et tu dic, t'estàs obrint a que algú entri dintre del teu univers imaginari musical i aquesta persona també ha de tindre la confiança com per entrar-hi sabent fins a quin punt no? Si pot envair aquell espai que no és seu. Sí, no, això realment és complicat trobar el punt. És complicat. Però per sort hi ha molta gent que sí que ho entén i sap trobar el... Sí, no sé. Això dona viure altres parets, tio. Sí, total. Sí. No sé qui podem parlar per parlar d'això. No, però com has explicat una mica tota la teva manera de funcionar i com te prens el teu projecte i tal, sembla que d'una manera molt airejada i molt sana. És a dir, Sí, jo crec que sí. Se veu que és com un procés molt clar, molt tranquil i que en ningú moment... Bueno, segura que hi ha moments de tot, però que portes molt... No, clar, fer discos ja sabeu que és molt difícil, Sí. Vull dir, simplement que si m'intento quedar una mica amb lo bo, perquè és que al final quan l'acabes és que és una alegria. Vull dir, lo complicat és durant el procés, no? Quan o no acabes la lletra o no acabes de no sé què, no dones, doncs no... A nivell de produ, fas proves i dius, ostres, és que no acaba d'allò... Però bueno, la gràcia és que vas superant els obstacles i al final acabes el disco. I que tu estàs funcionant d'una forma molt automatitzada. O sigui, el temps ho demostra, perquè al final estàs fent disc cada... Automatitzada, però sense ficar-se deadlines. No. Exacte, sí, No, perquè si no vas hagués sortit, doncs vaig ser jo una mica i dir, ostres, doncs aquest estiu en vez de poder fer bolos, això vol dir que el disc ha de sortir abans. Una mica així. Ja estàs pensant en un següent disc? No, la veritat és que no encara. Potser de cara a la tardor començo a pensar, però jo sempre començo sense ficar-me massa pressió, allò, si em van sortint És que jo coses. t'imagino com molt tranquil·la a casa fent... Sí, vaig fent. I soc molt lenta, és a dir, dono molts toms a totes les cançons. Bueno, però Soc a foc lent les molt- coses saben millor. Pues sí. Jo crec que no ens deixem... Us donaran el títol de periodistes, Sí? No crec. Sí, s'ha passat A volant, poc això. és el tercer, jo crec que d'aquí uns quants... Sí, jo penso que ja quan arribem al, no sé,
el 8è ja ho farem. No, home, que feu superbé. Anirem millorant. És una llàstima perquè avui havíem ficat el projector, havíem ficat el monitor, coses que no havíem ficat altres dies. Bueno, el Miquel, que s'ha pegat una motivada. Ja, molt currat. I avui ens ha fallat una mica el públic, però bueno. Bueno, és que és la plec. Sí, estan tots a la plec. Pensarem que ja. això. Aniràs a la plec? No. No, No, massa soroll pel bebito. Clar. No sé, Vicent, si li vols preguntar alguna cosa ja per finalitzar. Crec que de temps anem ja una mica sobrepassats. Jo crec que no m'he quedat amb cap dubte. Segur, eh? Ho tinc tot clar. Si no torno, no, home, sí, torno. Bueno, si no, doncs mira, haurem de fer un altre. Que bé. No, bé. Guai. Gràcies per haver vingut. A vosaltres. Has tingut que agafar un bus per arribar fins aquí, Sí. amb la calor que fa. Bueno, justament era per no anar caminant, que he pensat que seria pitjor caminar. Gràcies per haver vingut i A vosaltres. ja saps que t'aníem seguint i molta sort amb els bolos, Merci. amb la maternitat i esperem que puguis tornar a un futur safareig I tant. Si existeix, però clar, no I hi per ha aquí moments els que haurem- bucs, assajar haurem algun d'anar, dia. clar, o Si sigui, no se renova la plantilla de propostes musicals a Lleida, haurem de començar a deixar Exacte, hi haurà un moment que... i tornar-li a donar-li la volta, tio. Gràcies. Merci. Això ha sigut tot. Adiós.